Exposició Anem de vacances, el turisme fins al 1936. El turisme com el coneixem avui dia neix entre finals del segle XIX i inicis del XX com a conseqüència de la revolució industrial, època en què es consolida la classe burgesa, s'amplien les línies fèrries i l'ús del vapor per la navegació redueix el temps dels desplaçaments. Tot això, juntament amb el creixement del poder adquisitiu i la possibilitat de gaudir de més temps de lleure, fa que viatjar sigui cada cop més assequible a un major nombre de persones. Amb aquesta mostra pretenem il·lustrar l'evolució del turisme, centrant-nos en el període que abasta des del segle XIX fins als anys 30 del segle XX, principalment al continent europeu i més concretament al nostre país. Entre els documents triats per la mostra hi podreu trobar des de guies i plànols dels països i ciutats a visitar fins a documentació de caràcter més personal, com ara diaris de viatge i llibretes de notes, o bé records dels viatgers. També hi hem incorporat prospectes publicitaris relacionats amb el turisme, creuers, balnearis, excursions i mitjans de transport. L'exposició es podrà visitar fins a l'11 de setembre de 2013 a l'Espai Zero. Per més informació, consulteu la web de la Biblioteca de Catalunya, www.bnc.cat.